de tots. A les lliures i repetidores, veïns i veïnes que ens seguiu a través de Ràdio 284 i també que ens seguiu a través del canal YouTube de l'Ajuntament. Bé, avui hem convocat aquesta sessió extraordinària de la corporació per donar rellevància a un fet extraordinari, com és el de la concessió de la distinció d'Hostalric Il·lustre de la Vila d'Hostalric 2021. Abans de començar el ple i per acord dels grups municipals de Sumem per Hostalric i de Junts per Hostalric i en la línia de donar encara més solemnitat a l'acte, als regidors i regidores que els hi pertoca el cobrament per assistència als plens i als òrgans col·legiats, doncs, han renunciat a la seva indemnització d'aquest ple per, doncs, per donar més solemnitat al nomenament. La distinció de l'Hostalric Il·lustre té la finalitat de reconèixer aquelles persones, institucions o entitats que, pel mèrit de la tasca realitzada o per la seva conducta o pels serveis prestats al municipi, hagin contribuït a augmentar el prestigi de la vila d'Hostalric. L'any 2020, Hostalric va patir un any especialment complicat, primer de tot a finals de gener, amb el temporal Glòria, que va posar a prova la nostra capacitat de resposta enfront a emergències climàtiques, com feia anys que no recordava, un temporal de precipitacions, vent, inundacions i tempesta que va causar no només un gran dany a la via pública del municipi, sinó també diferents activitats econòmiques del nostre entorn. En aquest sentit, doncs, Hostalric va haver d'aplicar un desallotjament preventiu en poques hores, amb tota la implicació emocional que va suposar pels nostres veïns i veïnes, i també vam ser el primer municipi del país a confinar la seva població per la situació de perill que s'està vivint. La vila d'Hostalric va poder reaccionar i sobreposar-se a uns esdeveniments i a unes situacions extremadament complicades per totes i tots nosaltres. En aquest sentit va ser fonamental l'actuació coordinada i conjunta que hi va haver amb el cos de policia local d'Hostalric, amb l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil i amb l'Agrupació de Defensa Forestal d'Hostalric. Com bé sabeu, com a alcalde i com a ajuntament vam haver de prendre decisions difícils i no les hauríem pogut tirar endavant sense el suport i la total disponibilitat i implicació que van demostrar en el seu moment els agents del cos, els voluntaris de protecció civil i els voluntaris de l'Agrupació de Defensa Forestal. En aquest sentit, doncs, no només l'Ajuntament, sinó el conjunt de la vila d'Hostalric estan deute amb nosaltres i són mereixedors i mereixedores de la màxima decoració que pot atorgar el nostre Ajuntament, com és el de l'Hostalric Il·lustre 2020. Malauradament, el 2020 no ens va deixar gaire treva i a mitjans de març ens va impactar de ple la pandèmia del Covid-19, un altre esdeveniment crític pel qual ningú ens havia preparat per gestionar, però hi vam ser i vau ser, i avui, gràcies a la feina de moltíssima gent, doncs, comencem a veure la llum al final del túnel. L'any passat, als inicis de la pandèmia, va passar moments molt difícils i ens en vam sortir gràcies a la implicació de moltíssims veïns i veïnes que, de manera desinteressada, van col·laborar pel bé comú. Una borsa de voluntaris que es va posar en funcionament en menys d'una setmana, veïns i veïnes disposades a fer el que calgui per ajudar, comprar aliments, repartir-los, fer el seguiment de persones grans que vivien soles, portar medicaments a gent que estava confinada, repartir mascaretes, equips de protecció facials, donar material sanitari i una llarga llista, etc. També un equip de cosidores imbatibles que va ser capaç de confeccionar més de 4.000 mascaretes per tota la població en poques setmanes, no amb grans tallers, no a gran escala, tampoc amb fàbriques, sinó amb una màquina de cosir de casa seva i amb moltíssimes hores de treball. Unes voluntàries també de la taula de DipSalut que van estar implicades en fer arribar el seu treball comunitari a tots aquells veïns i veïnes que ho van necessitar. També uns voluntaris de Càritas que no van dubtar ni un moment a sobreposar-se a la difícil situació que estaven vivint per seguir ajudant a qui més ho necessitava, en uns moments en què van veure com els seus usuaris triplicaven els que havien tingut setmanes abans. Sense EPI, sense equips de protecció, van seguir a disposició de qui més ho va necessitar. Mai us podrem agrair prou tota la feina i dedicació que vau tenir i que encara seguiu tenint avui en dia.
Evidentment també doncs, els agents de la policia local, que sí, que era la seva feina, però que estaven implicats molt més enllà del que els serveis policials requerien. Jugant-se la seva salut fent tasques que ningú els havia demanat, però que feien perquè elles i ells són agents de policia, no només perquè és una feina, sinó perquè tenen una autèntica vocació de servei públic. També una altra vegada els voluntaris de Protecció Civil i d'ADF que es van implicar en les neteges i en les desinfeccions, que van sortir al carrer quan tothom s'havia de quedar a casa, a ajudar el nostre poble. Vèncer la por, perquè elles i ells també tenen una voluntat de servei públic inqüestionable. I finalment també el personal sanitari d'Hostalric i de Rodalies i de tot el país que va posar a prova la seva tenacitat, la seva resistència i la seva capacitat per fer front a una pandèmia mundial amb els mitjans que tenim, però van ser capaços de salvar vides i d'ajudar a qui més ho necessita. El nostre agraïment també més profund. Així doncs, per tot l'anteriorment exposat, els regidors i regidores d'aquest Ajuntament creiem doncs, que s'obren els motius perquè enguany l'Hostalric il·lustre sigui per totes i per tots vosaltres i per tots i tots ells. En definitiva, per aquells veïns i veïnes que han fet pinya en uns moments molt complicats per tirar endavant el nostre poble i, per tant, en nom meu i de tota la corporació, doncs, tot el nostre veí. Voleu fer alguna intervenció per alguns pel de Junts, doncs procedirem a votar l'únic punt, que és el nomenament de l'Hostalric il·lustre 2021, a tots aquells veïns i veïnes i col·lectius anteriorment esmentats. Abstencions a la proposta, vots en contra, a favor. S'aprova per unanimitat i sense cap més punt a tractar l'ordre del dia, aprofitem per desitjar una molt bona festa major a tots els veïns i veïnes. Esperem que la pugueu gaudir amb totes les precaucions i mesures contra la Covid-19 que s'han de respectar, però que en tot cas intentarem gaudir al màxim. Sense res més, doncs, aixequem la sessió. Moltes gràcies a tots. Bona festa major.